Christa resuscitat, al·leluia, i està passada mort de vida, al·leluia. Iniciem aquesta celebració amb l'aspersió de l'aigua beneïda que ens recorda la Pasqua. Un sol Senyor, una sola fe, un sol baptisme. Ens hem reunit a la nostra entranyable Basílica de la Sagrada Família per celebrar l'Eucaristia del tercer diumenge de Pasqua, donant gràcies a Déu per la canonització dels papes Joan XXIII i Joan Pau II, que fou proclamada pel papa Francesc el diumenge passat a la plaça de Sant Pere del Vaticà. Són sants i estan en Déu en el cel, intercedint per l'Església i per tots nosaltres. Pare totpoderós, creador del cel y de la tierra. Por intercesión de San Juan XXIII, pedimos a Dios Padre que erradique la espiral de odio y de violencia. Per intercessió de Sant Joan Pau II, demanem a Déu Pare que susciti en els homes que treballen en el camp de la cultura, de la ciència i del govern, passió per la dignitat de l'home